successivament. No ho hem dit abans, quan acabem aquests 40 minuts hi haurà un torn de paraules, obrirem una mica de debat aquí a la taula i tothom que hi vulgui participar, esperem que sí, els donarem el micro perquè aquestes sessions es graven i per tant sí que demanem que perquè quedi ben ordenada la gravació es parli en el torn. Bé, tots teniu ja la presentació de cadascuna, però jo només, només vull dir que la Montserrat, que parlarà de la Maria Aurelia Capmany, del Teatre de la Maria Aurelia, és professora de la Universitat de Tarragona, va conèixer la Maria Aurelia, i això és important, crec, no? perquè també et dona el tarannà del personatge, el coneixement directe, i crec que no és en va comentar que va conèixer la Maria Aurelia, el Jaume Vidal, en tot l'ambient de Tarragona i en aquest ambient teatral de la Cova del Drac, també, dels començaments dels anys 70, quan van començar a fer aquestes obres de cabaret. No? I l'Anna Maria Saludes, professora a Itàlia, a Florència, jubilada? Primer a Nàpols i després a Florència, filla de Susina Amat, també molt important, perquè la Susina Amat va ser una de les grans amigues de la Mercè Rodoreda. I per tant, l'Anna Maria Saludes va conèixer Mercè Rodoreda des de molt joveneta, no? I que ja és una mica gran, però vaja, ets una noia jove, eh? Aquella fotografia de Rita Nargó, tan bonica. I a més, n'has estat traductora i has escrit sobre el teatre de la Mercè. Per tant, deixem que ens parli de totes dues autores i després ja comentarem el que passa. El teatre de Mercè Rodoreda, si em sent malament, no es falta que sigui pagat. Doncs el teatre de Mercè Rodoreda és una espècie d'incògnita, jo crec, perquè va escriure bastantes obres i algunes es van estrenar, però en realitat s'ha fet molt teatre amb les seves novel·les. No sé si ho tenim present, tot això, no? Des de començar per la plaça del Diamant, després quan va sorgir el Dia i el Mirall Trencat, es van presentar un Cria i després va presentar les dues setmanes una mica barrejades amb el Ricard Salvat. O sigui, a vegades preguntes, però per què no han representat més el teatre, genuïnament el teatre, i deixen tranquil·les les novel·les? I darrerament s'ha fet inclús la mort i la primavera. Bé, és una temptació que es pot explicar, suposo, perquè ella té aquesta escritura, com que s'ha dit, dialogada, no? Com s'ha de dir. És evident, la plaça del Diamant sí que sembla una persona que t'està explicant una cosa, que no et deixa tranquil·la i t'està explicant tots els seus embolics, la seva vida, les seves tragèdies, i per tant això, bé, és normal que es vulguis posar al teatre, perquè d'alguna manera ja tenia la feina feta, segurament. No sé si és una cosa que m'agrada o no m'agrada. És evident que depèn sempre del director, de l'època que es fa, de les possibilitats, no? No es pot dir res. Ara, hi ha una peça que jo no hi volia parlar més, que m'agrada moltíssim, potser és el que més m'agrada, és el Maniquí, i trobo que és una injustícia que sigui com amagat, camuflat, ningú parli, ningú digui res, quan és una peça que té una gran actualitat. Fa 20 i pico d'anys que la vam fer, és una cosa absurda que no s'ha tornat a fer. I llegint-la tantes vegades, l'altre dia vaig fer un salt a la cadira perquè vaig llegir un lloc de Barcelona que vaig dir, però com és possible? És clar, hi ha tantes paraules en aquesta obra, té la dificultat, el públic que està a la sala no s'entrega, ho ha de llegir després, perquè hi ha tanta cosa que no s'acaba mai. O sigui, aquests són uns pobres desgraciats, però diuen tantes coses, tant els homes com les dones, que arribes que no saps ben bé què han dit i no dit. El que passa és que agafen aquest maniquí i han fet una cosa, sobretot les dones. Aquesta és una obra diferent perquè s'aparta d'aquella obsessió
de la rodorera de la parella, no? De les relacions home-dona. És una obra molt original que sí que podem presentar a les dones, però separadament. I francament s'ha de dir que les dones queden molt malament aquesta obra. Bé, és un dia, no? És una lliure. Bé, jo aquí el text que després vaig entendre que havia de fer era parlar, és clar, si llegia el títol de El teatre de Mercè Rodoreda, això és una cosa que, tot i no ser enorme, però és, hi ha moltes coses. I aleshores en 20 minuts ja m'explicareu, només podré anar donant, o fer un pol picari, com es diu, anar donant títols i dates. Però què s'ha de dir? Doncs El teatre de la Mercè Rodoreda és una descoberta tardívola, dic, no? Dins del corpus de l'obra rodoreriana. I presenta una sèrie de trets singulars i fins i tot de curioses anomalies, que una mica ja us les he dit abans. El teatre i la poesia a l'afegir la descoberta d'una gens menys creable obra plàstica, d'aiguades i aquarel·les i col·lages, actualment catalogada i estudiada per una persona que corre per aquí ara, a la vez, l'Aibars, no? En breus trets biogràfics es pot afirmar que la novel·lista nascuda del matrimoni de dos actors del teatre amateur que van inculcar aquesta passió a la filla potser sense ni adonar-se'n, mentre s'havien inscrit als cursos de declamació de l'Escola Catalana d'Art Dramàtic dirigida per Adrià Gual. De molt petita hi ha constància que dels anys del 1913 al 20 d'un seu debut com a actriu infantil en espectacles del barri i de les escoles. I del barri, o sigui, com a Sant Gervasi, on residia amb els pares, i del famós avi, Pere Burgui, personalitat molt original i ultracatalanista, abrandat, que va col·laborar a la revista de l'Arc de Sant Martí a la Renaixença, per tant, no era ni modern ni molt menys. Fa autor del gran ascendent sobre la seva neta. Ella sempre diu que l'avi era el màxim, que quan es va morir l'avi doncs va acabar de viure, de ser feliç, va morir i deia que als 12 anys li havia trobat la petita felicitat que tenia a casa seva perquè l'avi no va morir. Aquesta passió que dèiem de la futura escriptora la va convertir en un veritable amor per la literatura en les diverses expressions o gèneres, no? Narrativa, poesia, teatre. La part dedicada a les arts plàstiques a París, en l'exili, que acabo d'anomenar, representa una forma artística de resistència i també la confrontació de realitzar-se en més camps dins de la creativitat. Com i quan va ser que Mercè Rodoreda va començar a parlar del teatre, del seu teatre? Hi ha una novel·la d'aquelles que ella rebutja, però horrorosa, es deia, que fa una autopresentació, la novel·la que es diu Crim, de l'any 36, que és la quarta novel·la, abans de la publicació de la Loma del 38, declara irònicament que té una obra de teatre, drama, entre parèntesis, tan bona que a l'Iglésies 35, Premi de Teatre, on va concórrer, ningú no va donar-se. Sense dia 10, deia el títol d'aquest. Però aquesta obra no s'ha trobat mai en lloc. O sigui, si sí que s'ho va inventar, potser sí que s'hi va presentar, però es va perdre. Esclar, s'ha de tenir en compte que la Corbera va marxar de l'exili i la guerra, potser tenia una còpia, però no s'ha trobat mai. Un cop instal·lada la República el 32, el primer treball periodístic de la intrèpida Mercè Rodoreda va ser precisament una entrevista com la d'Arquimbau a l'actriu Maria Vila, pel seminari Mirador, un seminari de molt prestigi, és una entrada de periodisme molt bona, perquè Mirador és una revista, doncs, excel·lent, que encara avui en dia qui té la col·lecció és feliç. I sembla com si la qüestió de l'art dramàtic quedés adormida, o sigui, pur, dins la creativitat de la Rodoreda, amb un llarg lapse de temps, perquè fins a l'any 59, i aquesta data no la coneixem fins després de l'any 83, que ja s'ha mort, quan surt a la llum els seus papers privats, i un altre testament en el qual anomena un nou legatari de l'Institut d'Estudis Catalans el lloc d'Armand Obiols que havia traspassat en l'any 71. O sigui, ella va fer diversos testaments, però el penúltim era els drets de la seva de l'Armand Obiols. Un cop mort Obiols, doncs, va fer l'altre testament. Entre els escrits inèdits i desconeguts de la novel·lista apareix un manuscrit que porta una data escrita a mà per l'autora. Es tracta d'una peça teatral qualificada com a alta comèdia que porta el títol Un dia. Hi ha una segona versió, sense dates, una cosa misteriosa, 30 de 1959. Aquesta és una de les peces més llargues que
la vida de teatre. La gran importància va ser descobrir, quan ja estava publicat el Mirall Trencat, que això semblava el canyamàs d'aquella novel·la. I esclar, hi va haver una perplexitat perquè escriptores secretes, secrets de la naturalesa, això ha estat com un mite que sempre ha anat rodant i que Josep Maria Castellet ho va fomentar amb un retrat molt interessant, però no havia dit mai res d'aquesta peça. S'ha de recordar també dues obres breus. A més, ella té aquestes jugades, Viure el dia i un altre bonic, i El parc de les magnòlies, que estan inserides així en un llibre de contes. El llibre de contes semblava de ser d'Espanya. Això era l'any 78, quan Joaquim Moles, per aquella col·lecció que es diu l'Antologia Catalana, la Carme Arnau, la perseguia, no té res més, no té res més. Bueno, i al final, esclar, traia coses d'aquestes, com va treure també els 3 quilòmetres, coses que eren molt velles. I doncs va posar dues peces de teatre, perquè això és teatre. Recordo que la Marta de Serradora s'escandalitzava divertidament, no? Aquest, El parc de les magnòlies, a més es va publicar per primera vegada als Marges. I després va sortir una mica que hi ha dos contes. Quan hi ha un xampi de 3? L'any 73 escriu La nit, ells dos i Camèlia, que esdevindrà amb el temps l'hostal de les 3 Camèlies, el 79. El 78 serà una data fonamental en la trajectòria dramatúrgica de la novel·lista i és l'encontre amb Les bruixes de dol, dirigides per la dramaturga i actriu en cap, Araceli Bru. Un grup de noies plenes d'entusiasme, escriptores, poetes, actrius, cantants, compositores i ballarines posen en escena La sala de les nines, amb el títol del conte que Mercè Rodoreda havia dedicat en homenatge al Beat de Llorenç Villaloma, La sala de les nines. Una sèrie de narracions emblemàtiques dins la temàtica rodoreriana, és a dir, aquelles relacions que presenten la dificultat d'entendre's entre home i dona des del punt de vista femení, mirat des del punt de vista femení, de manera que l'ordenació dels relats és un encadenament de personatges femenins com a centre entorn del qual gira volta la història. Això és una situació de la Araceli Bru. La gràcia d'aquestes escenificacions resideix també en la recreació d'uns poemes i cançons de Maria Mercè Marçal i música de Marina Rossell. Cal reconèixer que l'encontre de la sèrie Bru amb Mercè Rodoreda va ser fructífer en la dramaturgia i en l'amistat. Si quedés temps aquí, tinc una carta inèdita que l'escriptora envia a la sèrie Bru on són ben patents la simpatia i les afinitats de dues dones de diferents edats però unides amb entusiasme pel teatre majúscules. La relació va produir la representació de Sitges de l'Hostal de les Tres Camèlies, dirigida per la sèrie Bru, però que malgrat les expectatives no va ser ben rebuda i algunes crítiques encara ressonen per una severitat que no deixa de sorprendre, potser en contrast amb els processos del que l'escriptura i públic de tota l'obra narrativa estaven acostumats. Era com una cosa molt nova, aquesta cosa tan negativa de l'Hostal de les Tres Camèlies. Tanmateix, l'amistat Rodoreda de Bru tenia encara un nas a la màniga. Gràcies a una obra absolutament inesperada de la Mercè Rodoreda, d'un sol acte, El maniquí, escrit en 1979, que va passar a la jove dramaturga i aquesta li va suggerir de convertir-lo en dos actes. Mercè Rodoreda va acceptar la suggestió i en va crear una peça originalíssima, amb una trama absolutament innovadora dins la seva obra. Araceli Bru en va promocionar dues lectures dramatitzades entre el 86 i el 87, a la Casa Lisaldi i a la Societat d'Autors d'Espanya. També una cosa que va fer a la universitat. A l'aula de teatre de la Universitat Rovira i Virgili, una lectura dramatitzada. Perquè aquí en el programa aquest que vam col·laborar tots està especificat. Però, diguem que la sèrie Bru no ha deixat mai de promocionar l'escriptura. Encara el 2017 va organitzar una lectura dramatitzada a l'Ateneu Barcelonès, molt divertida per cert, d'una obra que es deia L'Esforç, una obra inèdita, una paròdia només amb tres autors, una dona i dos homes, marit i amant,
El marit és un carter, ja m'embolica amb les cartes, absolutament inesperada, un to enjubassat i profundament irònic, sempre amb aquesta obsessió de la relació de la parella i la mare i el marit. Però aquí me recordo que acaba d'una manera també absolutament innovadora, que riuen com els bojos. No sé si tenen un vas amb les cames penjades i rient, o sigui, és un home així, Jesús, com diguem Gisonau, no? Però per tornar al maniquí, volia afegir que cada vegada que la llegeixo, no sols és un regal de primera categoria pel riu desbordat de paraules poètiques que conté, i perquè els actors, figures ben simbòliques en tots dos actes, es mouen en el respecte simètric que l'estructura escènica proposa com un díptic. Dos actes que queden encarats l'un enfront de l'altre, amb una figura inanimada, la del maniquí, que els obliga a projectar un per un, sigui els homes com les dones, del segon acte, la pròpia història personal. Les paraules arriben a ser tan connotatives, malgrat la sensació de l'absurditat, pel que van desgranant, que mereixerien una música de fons, o millor recolzar i controlar la interpretació també i per la comprensió. Potser el fraseig i el fantàstic paraulam que conté la farsa, com la defineix l'autora, hi guanyaria. La trama no és complicada. Tres homes indigents, pobres, de solemnitat, que viuen en una barraca i els arriba un altre desgraciat que més és geperut i els vol robar meravellat, exagiat, un maniquí que els tres captaires tenen dins la barraca i que han robat en un aparador, trencant els vidres i perseguint per un municipal. Però aquí suggereix una cosa curiosíssima, que canvia tot el diàleg, o sigui, diu una sorpresa, diu, a la pàgina 38 del maniquí, que la tinc preparada, un dels tres personatges diu: em fa mal, un que es diu una vegada, fa mal el genoll, no fa el joc com el que cal tant de córrer amb el municipal al darrere distraient-lo perquè vosaltres dos poguéssim treure la florinda, la batejada, de l'aparador. Llavors el parador diu: prou municipal, acabaré fent un altar a la veritat, que l'hem recollida de la muntanya d'escombraries que hi ha al camp de la bota. I això és una cosa terrible, jo crec, que canvia l'estatut d'aquesta obra. Era tan bonic haver-la robada d'un aparador, diu el Romanat, era com haver guanyat una batalla contra l'autoritat. Aquí la Rodoreda, vull dir, la seva Rodoreda va acceptar la sugestió. No, perdoneu, aquí, quan això del camp de la bota no va ser sacsejada, el camp de la bota, dic jo, com pot ser que a Mercè Rodoreda se li hagi acudit incloure aquest topònim de l'horror, escenari de milers de fusellaments a partir del 39 fins al 52? Fins a aquesta darrera lectura no me n'havia donat de la potència destructiva d'aquesta imatge enmig de tantes paraules, perquè pot semblar massa cruel per una farsa encara que tingui aspectes tristos per la situació dels protagonistes. O sigui, aquí jo diria que podem acceptar el fet que s'inspiri al teatre de l'absurd, que és el que s'ha dit més, no? I a més, tot això està demostrat, el Massí, com tu, quan va fer aquest manual molt interessant, molt, i a més va ser la primera cosa perquè les obres van ser publicades després de la mort de la Rodoreda, però eren les obres que van trobar aquestes obres que no s'han acabat, no? I després, ara darrerament, l'Enric Gallén ha fet que tu tens el llibre, no me'n recordo del nom del noi que col·labora, que ell fa un pròleg i un estudi, però aquest noi que es diu Gerard Guerra és el que ha posat l'ordre, diguéssim, que ha posat les obres, i aquí n'hi ha moltes més, perquè hi ha moltes obres inacabades també de la Rodoreda, no? Són, com es poden dir, els bosses, no ho sé. Bueno, aleshores, jo crec que aquesta obra, a part de l'absurd, té molts ingredients del teatre de la crueltat. I en aquest cas, com he pensat, Antoni D'Artó, que era un autor que la Rodoreda encantava, i el seu teatre de la crueltat. No només per el topònim del camp de la bota, que representa una crítica molt clara i fins i tot atrevida el que va representar el règim de la dictadura franquista, que l'any 52 continuava aplicant la pena de mort de forma obscena, sinó també perquè hi van ser executades 11 dones.
un episodi que ha après d'Arceli Brun i que potser podrà documentar avui aquí. Tu dius això de la conversa? No, estava apuntant una cosa que volia... No, l'Arceli Brun diu que van ser també... Jo veia, no van executar dones també? Sí. Perquè eren els presoners que portaven de l'aeroport. A tothom que convingués. Què dius? A tothom que convingués. Sí, però al inici... No, que han de la volta, sí. Sortit que eren homes que estaven a la moderna. Sí, després ho diràs. Per cert, l'escriptor i poeta Francesc Passanisser va escriure un text que va publicar Serra d'Or on clamava contra la barbària de l'especulació en aquell lloc que mereix un respecte profund pel significat tràgic de tantes vides sacrificades i la construcció del fòrum el 2004. Només es va pensar en els criteris d'especulació i mercantilisme. I allà doncs, està ple de rossos. Tota la ciutat és així. Perdó? Tota la ciutat de Barcelona és així. Però clau d'aquest resum, potser una mica desordenat de la meva relació, voldria afegir que, per altra banda, la fi del maniquí, tant de l'obra com del mateix maniquí en si, a càrrec de les dones del segon part, que trien rol per un gran pare, el senyor Baltasar, i que les maltracta i les explota econòmicament, el maniquí també acaba destrossat per una fúria incontenible de les tres dones, que són les bruixes, les parques, i acaben desmembrant el cos i arrencant el cap de la maniquí ballarina. Els últims instants de l'obra, el gemenut enamorat de la noia, esquartarada, no tinc una mà, i més a les puntes dels dits, la genolla de cara al públic, i un mentre acaba el torre, tota la felicitat, tota la felicitat. El maniquí per això es va presentar fa 22 anys, al Teatre Nacional de Catalunya. Jo crec que mereix una reposició urgent. Aquí, a l'Institut del Teatre, esperem que hi hagi, no sé, persones interessades que puguin parlar d'això, perquè la considero una obra de gran actualitat des del punt de vista social i polític, econòmic, molt més interessant que posar en escena obres com La mort i la primavera. Però jo m'havia oblidat de parlar de la senyora Florentina, perquè ella té quatre obres grosses, no té un dia, la senyora Florentina i el seu amor mort, una obra que ha tingut èxit, que també està representada en dos moments molt separats, no diu aquí aquest famós programa, i després al cap de uns anys. Una la va fer la Rosa, la Roser Novell, la primera, i el Teatre Romeu, el 1991 va presentar. Aquesta obra ha tingut molt èxit de pública, perquè primer de tot és una obra per viure, i ella incorpora descaradament un personatge de la volta de la Serafina, i això, esclar, anima la seta i crea senyores que tenen allà un quart feminista i la reutilització de l'home, començant pel nom. I després també hi ha una altra obra. Quina és? Ja s'ha acabat? Ja s'ha acabat. No, ja he acabat. Hi va una altra obra. Quina és? Estan dits. Quina? Un dia hi ha la seva escala de les Tres Camèlies, la senyora Florentina i la seva Marlonet, Mariquí 1 o Mariquí 2, i les que queden les inacabades. I després els muntatges. Moltes gràcies a tots. Comencem amb la Maribrella Campany i la Mercè Rodoreta no es portaven tant de temps, però gairebé 10 anys són molt significatius quan tu estàs a l'últim any de batxillerat, a l'últim de la universitat, i quan tu estàs al 39 marxant cap a l'exili, havent publicat i sent, si més no, a partir de l'home, una escriptora més o menys reconeguda de la premsa. Hi ha algunes similituds i algunes diferències entre la Campany i la Brun, moltes, evidentment, però parlant de teatre. A la Campany sempre li va agradar el món del teatre, li va agradar fins a cert punt fer teatre, i una de les coses, per això sí que hi ha una certa coincidència, és que la Maria Aurelia Campany, malgrat ser el contrari, sempre va escriure teatre per compromís, és a dir, perquè se li va demanar i sempre per encàrrec, sempre per encàrrec. És a dir, que és una qüestió circumstancial com en el cas de la Rodorera. Això sí, en el cas, si és per encàrrec, la Maria Aurelia Campmany volia dir que el seu teatre que demanava era per ser estrenat, la qual cosa, com s'ha dit abans amb les autores de preguerra, això significa tot un tipus d'escriptura o tot un tipus de no acotacions o tot un tipus de dir ja el que falta d'aquí o acabarà de muntar el director o la directora de l'obra.
La Maria Aurèlia Carmany, ella es considerava sobretot una novel·lista, no cap a fer, perquè clar, el que em falti a la Marta Nadal ho acabarà de completar. Ella es considerava sobretot una novel·lista, però va considerar que fer teatre i les coses que ella havia escrit i estrenat, tot el que havia escrit estrenat de teatre, realment havien estat una satisfacció per a ella, és a dir, que havia estat una cosa positiva. També no només esmentaré la Maria Aurèlia com a autora teatral, sinó altres facetes seves, que és el cas de la pedagogia. La Maria Aurèlia Carmany, en tota la seva obra literària, hi ha una part didàctica, una part pedagògica, també hi és en el món del teatre, i no només això, sinó que va ser directora, professora d'una escola d'art dramàtica Adrià Gual, directora d'obres de teatre, traductora d'obres de teatre, actriu d'obres de teatre, tots els papers de l'AUCA muntant obres de teatre i autora teatral. Com en el cas de la Rodoreda, ella va començar per la vocació també a casa seva, és a dir, una família lletra ferida com els Carmany, a Carmany Farnés, anaven molt al teatre, ella ho recorda, no només al Romea, sinó als teatres de barri, i per exemple, ella a l'Institut d'Escola, que va ser la seva gran superació del fracàs escolar, va estrenar, entre d'altres obres que feien a l'Institut d'Escola, va ser La Consueta de Sant Jordi. I si llegiu una novel·la que es diu El color més blau, de la Maria Aurèlia Carmany, que és una novel·la epistolar, una de les protagonistes, la Victòria Oliver, que acaba sent actriu, tots aquests anys dels anys 60, justament la Victòria Oliver estrena La Consueta de Sant Jordi i és un personatge molt paral·lel a la Carmany de l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual. Ella, a partir del 1900, ella s'incorpora a la facultat, a la Universitat encara republicana, ho deixa, torna a la universitat depurada, per dir-ho d'alguna manera, i a l'any 44 comença la seva tasca com a docent en diversos instituts, concretament sobretot a l'Institut Albéniz de Badalona i a l'Institut Isabel, a l'Escola Isabel de Villena de Barcelona. En aquests dos instituts, i ella recorda molt com ho feia a l'Institut d'Escola, ella fa classes de teatre i munta obres de teatre. Nois i noies, 44, prohibició a l'educació mixta, franquisme. I, per exemple, hi ha diversos articles de la Belgranya, però sobretot també del Joan Argenter, que era alumne de la Maria Aurèlia Carmany, i unes fotos del Joan Argenter doncs, representant el malalt imaginari. També hem de tenir en compte que a l'Escola Isabel de Villena de Barcelona, una de les seves companyes i grans amigues és la Carme Serrallonga, amb la qual després fundarà també l'Escola d'Art Dramàtica Adrià Gual. La Carme Serrallonga li proporciona els arguments per l'altra ciutat, la novel·la que publicarà l'any 55. I és a partir de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona en què la Maria Aurèlia Carmany es comença a desenvolupar, podríem dir, en el món del teatre. Li agrada el teatre, però no li agradava, malgrat tot, i sempre ho ha repetit, i ho remeto als seus llibres de memòries i altres entrevistes, la part que ella deia la promiscuïtat del teatre. Ella l'esperava, amb les paraules diu, m'espera. Diu, m'agrada la vivacitat, m'agrada la urgència, la carnositat de la seva composició, diu, però em repugna la promiscuïtat, la transició constant, la impossibilitat de dominar aquell punt de creativitat que es forma. I això ja és del Pedro de Toc, als anys 70, vull dir, no és a les últimes memòries dels anys 80, al final dels anys 80. Neix a l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, recordeu que la Maria Aurèlia Carmany és d'aquesta primera generació de postguerra que ells mateixos es fan autopropaganda, Jordi Sarsanedes, Joan Perutxó, Manuel de Pedrolo, Josep Maria Espinàs, Maria Aurèlia Carmany, que fan el cita de narradors i realment doncs, es donen a conèixer
I clar, una d'aquestes amistats és Jordi Sarsenedes, aleshores el director de l'agrupació dramàtica de Barcelona. A ella li interessa l'agrupació dramàtica de Barcelona, troben que fan un teatre de qualitat, d'intentar crear un públic nou, i l'Aurea Aurelia Campmany es comença, gràcies a Jordi Sarsenedes, a participar en l'escola amb l'agrupació dramàtica de Barcelona, tot i que la data està equivocada, ella no va participar en cap moment en el primer muntatge clandestí fent de secundina la primera història d'Esther. Això és com una llegenda urbana. Ella va participar en la segona tongada, no en aquella primera tongada en què Jordi Sarsenedes i la burgesia barcelonina van fer en aquelles cases particulars la primera història d'Esther. De Barcelona amb el Frederic Roda, perquè volia muntar una passió. Ella també presenta coses de la secció de pantomima de l'agrupació dramàtica de Barcelona i un estiu, l'estiu del 58, a casa del Jordi Sarsenedes, vaig seguint les pròpies memòries contrastades de la Campmany, li proposa de per què no escrius una obra de teatre, per què no estrenem a l'agrupació dramàtica de Barcelona una obra teva. I d'aquí va néixer Tu i l'Irràtica, estrenada el 28 de gener del 1959. El Tu i l'Hipòcrita, a l'agrupació dramàtica de Barcelona, la Maria Aurelia Campmany, ella esperava que li dirigissin el Jordi Sarsenedes i el Frederic Roda. Però el Jordi Sarsenedes i el Frederic Roda diuen no, que la dirigeixi aquest noi jove, que és Ricard Salvat. I l'altre Ricard Salvat diu, ara m'encomanen a mi aquesta obra, però després, no tan sols, van ser tot lluances, sinó que d'aquí va néixer doncs, la relació, que va ser també de parella, de Maria Aurelia Campmany amb Ricard Salvat. Tu i l'Hipòcrita, com una línia general de tot el que es podria dir l'obra literària de la Maria Aurelia Campmany, memòria i història, crítica a la burgesia, crítica a la burgesia catalana. Canviant, això sí, un ordre cronològic i barrejant passat, present i futur, que ja serà aquesta línia. Una segona, bueno, això estem parlant del gener del 1959, però la deixo a banda, és que ella, com que en aquests moments està deixant ja la pedagogia als instituts i a les escoles, encara estrena, com a final, diguem-ne, de la seva tasca docent en les diferents escoles, concretament al final de curs, al juny del 59, un tirant lo blanc a l'escola Isabel de Villena. Un tirant lo blanc que serà repetitiu a la seva vida. Son pare i sa mare es van conèixer gràcies al tirant lo blanc. És a dir, l'Aureli Campmany es va estar gairebé un any anant a casa del Sebastià Farnés per fer una qüestió de paremiologia i de frases fetes del tirant lo blanc. Perquè el Sebastià Farnés no sortia de casa seva perquè se li havia mort una filla a la nit del 14, no a la nit del 19. Això de les pandèmies la gent recorda. A la nit del 14. I d'aquí va néixer el matrimoni. Maria Farnés, Aureli Campmany. El primer llibre que va entrar a la casa quan tots dos justament el 68 van començar a ser parella de Jaume Vidal Alcover i Maria Aureli Campmany va ser Tirant lo blanc, fins i tot com una mena de cerimònia a l'hora de l'entrar a la casa amb el tirant per davant. I les diverses adaptacions de la Maria Aureli Campmany al teatre del Tirant lo blanc, guions radiofònics i fins i tot un guió de cinema que mai no es va arribar a estrenar, que en aquella època, i aquí hi ha bastanta gent que tenim memòria, ella volia que el protagonista del cinema del seu tirant fos el Schuster, aquell aleshores, perquè tenia unes bones cuixes i una bona melena, aleshores de Barcelona, encara no havia passat altres equips. Però Tu i l'Hipòcrita va ser la primera, diguem-ne, la primera obra estrenada a l'agrupació dramàtica de Barcelona i ella considera que això li va canviar la vida. I fins i tot que els amics i les seves amistats li deien Maria Aureli, on t'has posat, perquè aquí va començar doncs, tota una nova tasca, primer a l'agrupació dramàtica de Barcelona, com després a l'escola d'art dramàtic Adrià Gual.
Es coneixen perquè Ricard Salvat li dirigeix l'obra, la Maria Aurèlia Campmany l'havia conegut en una conferència de l'any 58, l'obra li dirigeix el 59. Ell en tenia bones notícies de Ricard Salvat, ella diu, aquest xic que sap tant d'Stanislavski, que ens porta coses de Brecht, ja li agrada. I a partir d'aleshores doncs, comença aquest lligam i aquesta amistat dintre de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, fins que, bueno, el típic que hem de dir, vull dir, món de la literatura, capelletes, món del teatre, aquelles baralles, aquelles coses, aquelles flexions, i l'Alexandre Cirici, el 1960, els hi proposa a la Maria Aurèlia Campmany, al Ricard Salvat i altra gent, de perquè no fan una secció de teatre al Foment de les Arts Decoratives, a la cúpula del Coliseu. I és aquí on neix la fundació de l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, que va moure molt de soroll, i la primera peça, és a dir, escola de teatre, pedagogia, direccions, etc., muntatge, normalment de 7 de 9 al vespre es feien classes, i a partir de les 9 del vespre una mica de sopar, i fins a la 1 o les 2 els diferents assajos de les obres que feien. Ho remeto sobretot als grans estudiosos del Teatre de la Campmany, són Guillem Jordi Creix i el Josep Anton Colina, i després també molta altra gent, com Marta, o altra gent que ha dedicat a capítols. La primera obra per sessió inaugural de l'Escola d'Art Dramàtic va ser una lectura del Desert i els dies de Maria Aurèlia Campmany, que era una adaptació de la seva novel·la Ara. Una novel·la en què un personatge després de la guerra ha perdut els records, i si peca aquesta adaptació justament és de narrativisme, no sé com dir-ho d'aquesta manera, més que no pas pel llenguatge quan entra i quan crea l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, ella, com us he dit, fa tots els papers de l'auca, de pintar, de cosir, del que sigui. Ella fa direcció, el Ricard Salvat, i mireu els seus dietaris, es passava la vida viatjant, i sempre diu, sempre, parla molt poc de la Maria Aurèlia, però diu, he deixat la Maria Aurèlia encarregant-se d'això, he deixat la Maria Aurèlia que porta la direcció d'allò, he deixat la Maria Aurèlia que porta la direcció d'altra. Ella hi va impartir moltes assignatures, els grans mites, història del teatre català, història del teatre universal, teatre contemporani, crítica, relacions de novel·la i de teatre. Ella va ser ajudant de direcció, 1960 ajudant de direcció de la pell de Grau, 1960 ajudant de direcció de l'obra La Jugada de Joan Brossa, ajudant de direcció en 1961 de Shakespeare, Treballs d'amor perdut. Primera obra que dirigeix ella és algú a l'altre cap de peça del Manuel de Pedrolo, un dels actors era Fabià Puigcerver. El 1962 també una obra de teatre dirigeix Els caps canviats a partir d'un text, no ben bé una obra de teatre, sinó un text del Tomàs Mann. I l'obra que ella més ben recorda, que més recorda o recordava amb un sentit de gran estimació, va ser concretament l'obra que va dirigir el 64, que era Leonci i Lena, de Josh Bergner, en què una de les actrius principals era una joveníssima de la Maria Aurèlia Campmany, Montserrat de Roig, i que es va ser estrenada a la cúpula del Coliseu. Encara també el 64 va dirigir El mercader de Venècia, de Shakespeare, una Antígona el 66 del Josep Maria Muñoz i Pujol. Ella va traduir, per ser estrenades a l'Adrià Gual, El rinoceronte de Ionesco, en castellà, també Trabajos de amor perdido, que es va fer tant en català com en castellà, de Shakespeare, o La invasió, La invasió de Damov. Aquest cas no va passar a la censura. Va fer també d'actriu, la gent estava com molt esperada de que ella fes d'actriu. Recordeu també, va acabar també fent algunes obres de cinema de l'Escola de Cinema de Barcelona, o el famós Vicari d'Olot, aquestes que més es recorden.
Però realment ella va començar com a actriu d'una manera continuada i fins i tot ella diu que cobrava un sou que pas esperava cobrar per altres bandes dintre de l'Escola d'Art Dramàtic a Adrià Gual. Va fer de secundina, de primera història d'Esther. Va mereixer moltes felicitacions, sobretot del mateix autor, Rafael Alberti, per ser la protagonista de la Defesio. Va estrenar, per exemple, va ser actriu d'una obra de Strindberg. Va fer una Eurídice, fent el personatge d'Eurídice en una Antígona, que les crítiques no van ser gaire bones, i en canvi les crítiques van ser excel·lents. I podeu recuperar un dels muntatges que encara es troba en aquestes televisions a la carta, de fent la Rosenda de Passió i Mort, la conversió de Quim Ferran. El títol era molt més llarg i va ser un dels seus personatges més celebrat. I aleshores és a l'Escola d'Adrià Gual, havia estrenat Tu l'Hipòcrita, deixem el tirant, i el primer, la primera obra, com hem dit, El desert dels dies, és a partir de la novel·la ara la que s'estrena. I de tal manera que fins i tot Joan Oliver, políticament correcte sempre ell, va dir, aquestos, el Ricard Salvat i la Carmany i companyia, diu, s'han muntat aquesta Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual per estrenar-se les obres seves. Diu, perquè clar, comencen amb l'Estrada i comencen amb El desert i els dies de la Carmany. I la Carmany li diu, ens va arribar la nova que en Joan Oliver proclamava que no érem de fiar, perquè havíem fundat l'escola únicament per estrenar les nostres obres de teatre. No s'equivocava, que ara el nou curs estrenaríem una obra d'en Salvat. Espero que li arribés el meu comentari. I el comentari era, naturalment ho hem fet per estrenar les nostres obres. Hem seguit el model de Molière i el de Pirandello. Amb aquests antecedents no podem fracassar. Va dir que Pirandello, només que Molière, era una dels autors que li agradava moltíssim a la Campmany, i una de les obres que li entusiasmava de Pirandello era Uno, Nes Uno, Excepto Mila, perquè justament Pirandello parlava del teatre i explicava el teatre, no només en teatre, sinó també en narració. El 63 estrena també Dos quarts de cinc i dues peces pels alumnes de l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual. A Dos quarts de cinc és una obra que ha passat sense pena ni glòria, evidentment tenim tota la seva obra completa, però és una obra de relacions de parella. I sí que el 65 és un punt d'inflexió, una obra que val la pena tenir en compte, que és Vent de Garbí i una mica de por. Crítica a la burgesia, tornem també a estrafer el temps, perquè són tres moments, Setmana Tràgica 1909, 1939 i el present dels anys 60, però en aquest cas fent un salt cap enrere, fent servir, que ja se'n va, Escola de Dramàtica Adrià Gual, Efecte distanciament d'Albert Albrecht, Piscator, El Sainet i el que seria després el Teatre de Cabaret, Música i Cançons, i Vent de Garbí, és com si podríem dir aquest punt d'inflexió. Com us he dit abans, memòria, història, crítica a la burgesia. Vaig molt de pressa, però és per anar a acabar. És a dir, entre El Sainet i la crítica política, estrenant Vent de Garbí. A partir del 68, ella fa les últimes aparicions com a actriu, ella es va deslligant de l'Escola Art Dramàtic Adrià Gual, l'escola també es va tancar, i arribem al 68-70 amb dues línies. La primera, que comença el 1968 i es va donant una certa continuïtat, que és el Teatre de Cabaret. El Josep Maria Espinàs porta la Cova del Drac, demana textos. El Josep Anton Codina diu que Maria Aurèlia podria fer alguna cosa. El Josep Anton Codina va amb un sol sketch i una cançó al Josep Maria Espinàs. L'Espinàs ho compra. En un cap de setmana la Maria Aurèlia i el Codina van traient, ara treu la cançó del pare, anem fent això. Treu les cançons italianes, anem fent l'altre. És a dir, aquest treball que sempre feia la Maria Aurèlia, i aquí va començar doncs aquesta, diguem-ne, etapa de la Cova del Drac.
I per encàrrec encara estrena unes, algunes últimes obres, una de les quals sí que l'hem de tenir en compte perquè és una gran obra de teatre i que és la introducció al teatre català realment d'aquest teatre documental que és l'Airet, preguntes i respostes sobre la vida i la mort de Francesc Layret, advocat dels obrers de Catalunya, un títol llarguíssim, i que a més la coincidència és que justament la Maria Aurelia i el Jaume Vidal Alcolés havien posat a viure junts, per això m'ho tirà molt gran per davant, al carrer Balmes, a la casa on havia, havia estat assassinat el Layret. Hi va haver un personatge, una figura, un militant, Pere Figueres, militant socialista dintre de la clandestinitat, que els demana de que facin un Layret. Maria Aurelia Capmany diu que sí, que endavant, i realment s'estrena el 21 de novembre de 1970 al local dels Amics de les Arts de Terrassa i al cap de poc temps també en clandestinitat. No s'anunciava, esperaven l'entrada de la policia en qualsevol moment. Els actors i actrius anaven vestits texans i pantalons negres, per tant no hi havia problemes, arribaven vestits de casa. L'escenografia eren taules plegables i cadires plegables. Si algú arriba, aquí estem fent una reunió clandestina, apagant-nos i sortim corrents, però és realment una gran obra de teatre document, molt ben analitzada pel Raimon Rosselló, professor de la Universitat de València, va ser la seva lliçó magistral per la universitat, i que la podeu també trobar amb aquestes coses raríssimes, així en blanc i negre, però que es pot veure a l'Airet de la Maria Aurelia i o Xavier Romeu, això és un altre, un altre tema. Joan Fuster li demana un tirant-lo blanc al 70, que s'estrena també a València. Josep Montañés, gran personatge també lligat a aquesta casa, li demana pel grup d'estudis teatrals d'Horta i ell escriu L'ombra de l'escorpí, que s'estrena el 8 d'octubre de 1971 al Festival de Teatre de Sitges, el Teatre Prado de Sitges. És un drama històric poc abans de la Batalla de Moret, els càtars, el Presenda, etc. En aquest sentit. I mentrestant, durant aquesta època, i vaig acabant que m'estic menjant el temps, sí que dic que La cova del drac, la primera obra que estrena el 1968 és Dones i flors i pitança, Varietat Zur, 1969, en aquest cas juntament amb Jaume Vidal Alcobé a la coautoria, Varietat 2 o La cultura de la Coca-Cola, 69, Varietats 4 o Cadascú el que és seu i robar el que es pugui, 71, Butxirero, Butxirero, 73, aquesta és la que punxa, i Varietat de veritats, el 60, el 75, Varietat de veritats perquè per la censura anava molt bé i així es podia colar. Per acabar, a banda de tot això, a banda del teatre de cabaret, això sí que els hi va portar durant i després del teatre de cabaret que molta gent els demanés la Trinca, el Trincamaró, la Dolors Lafite, el Remena Nena de la Guillermina Mota o altres programes, o el Lluís Llach jove que va amb una cançó que es diu La columna, casa de la Maria Aurelia Capmany i d'aquí surt l'estaca, o altres espectacles. I sí que ja, ja no ella, no participa, en alguns casos no participa en el muntatge de la seva novel·la Un lloc entre els morts, que és dramatitzada. Sí que ella fa una adaptació de La viuda trapella del Goldoni perquè li demana la Montserrat Carulla, que ella interpreta. I després també, per una demanda del Teatre Lliure 82, fa un muntatge Mont, dimoni i carn a partir de textos de l'Anselm Turmeda, dels textos medievals d'Anselm Turmeda. I ja últimament, perquè això ja no ha vist, La Carola, del Feliçment ja sóc una dona, que ha anat girant, sobretot a partir del centenari de la Maria Aurelia Capmany. No va tenir mai una bona promoció de les seves obres dramàtiques. Sí que a diferència del que deia, per exemple, crec que era el Julià, dels anys 30, la Maria Aurelia Capmany, en aquest sentit, sí que era un moment en què s'obria el teatre, l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, l'Escola de la Dramàtica de Gual, que era un moment positiu i a favor del teatre.
I sí que hem de tenir en compte doncs, aquestes col·laboracions com a directora, com a impulsora d'aquesta renovació teatral amb l'ADB, amb l'Escola d'Art Dramàtic, la incorporació d'aquest teatre europeu o fins i tot aquest teatre de cabaret d'estil italià o d'estil alemany. I malgrat que ella es reconeixia sobretot novel·lista, ella sempre deia que a mi m'ha agradat molt fer comèdia i per això escric narrativa. I també això es denota en el seu teatre. Me sembla que... No, bé. Estem així. Això que m'hi veies, Montserrat, ella deia, jo vull ser humorista, no? De fet, era l'Espriu, quan el va veure li diu, jo vull escriure encara que el món s'enfonsi, no? I està pensant en novel·la. La Mercè Rodoreda vol ser novel·lista, comença fent novel·la. Jo no sé, clar, la Maria Aurèlia escriu sobretot per encàrrec i és la vessant més activista d'ella, és allò, li surt a la pell el teatre, a la Maria Aurèlia. També hi ha un factor econòmic. També la Mercè Rodoreda escriu una carta al seu fill i li diu: escolta, clar, si el teatre representa, sembla que es poden guanyar molts diners. El tal, ara no recordo el nom perquè la memòria és bastant traïdora en aquests casos, diuen que ha guanyat 600.000 pessetes representant. Però, dit això, totes dues eren, encara que evidentment molt diferents en trajectòria de plegat, novel·listes, és a dir, veuen que la situació, la Mercè Rodoreda, no diguem ja en l'època de l'exili, del doble exili, etcètera, etcètera, però ella es vol imposar com a novel·lista i potser en aquests moments la poesia, la pintura, el teatre fins i tot, són com petits parèntesi, tots molt ben fets, però per anar assossegant o per anar tranquil·litzant o pel que sigui, no? Però realment la seva vocació és la novel·la. I crec que la Maria Aurèlia, ella vol ser novel·lista i creu que una dona en aquell moment s'ha d'imposar en novel·la, així que de narradors és l'única. Llavors, això que jo penso és una mica per comentar, a veure si totes dues podem allargar aquesta resposta. Una cosa que m'interessa molt i que penso que està molt bé, que és la hibridació de gèneres en la narrativa i en el teatre de cadascuna d'elles. El que sempre s'ha dit, per exemple, de Viatges i flors, que eren narracions, en un moment això no són res que narracions, si de cas no, són poemes, prosa poètica. El teatre document de la Maria Aurèlia, Preguntes i respostes, fa el mateix procés, de fet, a pedra de toc, no? No sé, vas, tu vas. Constantment hi ha aquesta hibridació. El desert dels dies és una adaptació d'ara. Un dia serà mirall trencat, etc. Això m'agradaria que ho comentéssim, no sé si tindrem gaire moment, gaire estona, i després la recepció de l'obra teatral d'aquestes dones, que jo trobo que és vergonyós que no s'hagi tornat a representar la senyora Florentina, Maniquí, que fa tants anys i és una obra brutal, l'altre dia li escrivia en el... Maniquí? No, això és una obra brutal. Ah, sí, per desgràcia. Però vaja, i realment és increïble, Maniquí. I Bet de Garbí, em sembla que aquesta temporada que ve s'estrenarà, es farà, si no passa res, Bet de Garbí una mica de por al Teatre Nacional. Bueno, ja ho havíem demanat amb l'any cap any, però no va quedar així apagat. Però bé, això de la hibridació de gèneres, què en penseu? Teatre, evidentment. A veure, en el cas de la Mercè Rodoreda, tu has citat la carta. A veure, ella escriu contes per les revistes de l'exili, pels premis i poemes pels Jocs Florals per una qüestió econòmica. I aleshores és aquesta famosa carta en què es torna a convocar el Premi Ignasi Iglesias. I la cultura de la literatura, perquè els escriptors se'ls agradaria molt, els poemes i
és una cosa molt important. Les condicions són de treure mal. O sigui, s'havia de mirar. Què passa? Ell aquí, a les sales, ja escalfa el cap i la colla de cartes que hi va tenir la vida i viu a... No sé, el propi de la situació. Que té un diàleg que l'has de... El que vol fer de teatre, no el mereix, inclús, en el sala. No, vull fer això, el torrent de les flors, que serà lliure després. Sortirà i està com obsessionada perquè hi ha algú que diu que en aquell moment s'estava fent la casa de Romanyà i potser li faltava una cosa. És possible, no possible. Que no és arrodonir, és normal, és humà. Però ella diu, sí, diu, amb una carta a la meva mare, diu, sí, el dia que era de Nadal, o sigui, tal, i diu, vaig... No, és que clar, tu estàvem dient deixar de guanyar-se als jocs florals o de fer el teatre amb un dia, està datada al 58-59. Després, la casa de Romanyà, i suposo que aquí tant l'Araceli o com la Mercè, aquí ja poden, perquè justament van ser tots els tractes, perquè... I la tira per la tintura. I en el cas de la Carmany és molt diferent, en el sentit que ella estava donant classes, ja li va molt bé. Ella és molt dedicada a la literatura, i com va ser, doncs, dedicar-se a la literatura vol dir fer molts papers, fer traduccions, fer articles, fer conferències, fer narrativa, fer de tot. I la situació no és comparable. Després, això em sembla que la mateixa Araceli, totes les entrevistes que vaig tenir amb tu pel teatre de Torrent o amb l'Araceli, que això ja és molt més tardà. La Carmany és molt diferent perquè ella es troba amb aquests amics seus, el Ciutadà de Narradors, el Jordi Sarsenedes, amb Ricard Salvat, tot plegat i li va rodar. L'altre està a l'exili, és molt diferent. Les pintures també fan els dipòsits, publicar un llibre, els dipòsits pintarà no sé qui. L'Araceli volia preguntar una cosa i la Mercè Gasta. No, dos micro. Dos minuts. Una petita intervenció i per contestar coses que han sortit, gràcies per les cites en primer lloc. I aleshores, començant per la cosa simple de que em deies de lo del cap de la bota, a l'any 19, just abans de la pandèmia, i va quedar tallat per la pandèmia, va presentar a l'Ateneu un espectacle d'aquest teatre document que es deia que els seus noms no s'esborrin de la història, i hi havia, concretament, sortia un moment en pantalla les dones que van estar assassinades al camp de la bota en un moment donat, i en la peça d'aquest teatre document parlava i sortia una carta, i és el nom que recordo ara sense tenir papers a mà, de la Carme Claramunt, posem per cas. De la Rodoneda, doncs, com que la vaig conèixer, vaig tenir aquesta sort, jo era molt jove, tenia 25 anys, i vaig tenir aquesta fortuna, jo voldria dir alguna cosa sobre el maniquí i sobre això que dèieu de la invisibilització. No? Jo crec que, per exemple, no s'ha parlat aquí, però la Serafina també és un monòleg teatral totalment, perquè a nosaltres, quan vam fer la Sala de les Nines, que és quan la Carme Arnau feia la seva tesi doctoral, ho va dir, o sigui, són textos, i aquí s'ha dit també, i ho ha dit l'Anna Maria, que pràcticament estan escrits per ser parlats. És a dir, i per exemple, no s'ha dit que la Serafina, aquell que també publica com a conte, que nosaltres vam posar en la dramaturgia de la cara de la Sala de les Nines, és el que surt, la mateixa Serafina que surt a la senyora Florentina. Per tant, jo crec que com que és molt diferent d'aquests dos personatges i de Tarina Gargama, és molt diferent de la Maria Aurèlia i de la... Jo també vaig estar molt vinculada amb el Ricard Salvà, bla, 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 bla. Per tant, és molt diferent el personatge de la Maria Aurèlia que està a dins del teatre que el personatge de la Rodoreda, que és l'exili, és a fora. Però amb ella li queda aquella Kitty que va fer quan tenia 5 anys i que això que també ha esmentat l'Anna Maria. Jo crec que si això es conjuga amb aquestes problemes que tenia de la seva paràlisi o d'haver de subsistir cosint i totes aquestes coses, a vegades feia peces soles, com és aquesta de viure el dia, que després inclou, o de la Serafina, que després inclou en un altre moment. Després, en quant
en quant a l'Hostal de les Tres Camèlies, tot i que ella ja havia escrit un dia el 59 i aquesta, ella, no sé què, ella, Rosa Camèlia, en un moment determinat, el fet de veure damunt de del Prado de Sitges l'Hostal de les Tres Camèlies aquell, amb ella, aquesta obra es va portar a Sitges perquè ella me la va passar a mi el 5 d'agost de l'any 79. Ella no va veure la Sala de les Nines a Girona, la vam anar a buscar, això està explicat a cartes del que està per ahí, la vam anar a buscar, li feia mandra, després així ho diu a la correspondència amb els Sales, i després li va saber greu, ens va convidar a berenar, etc. Però quan anem a Sitges, ella treu, diu, potser a la vostra companyia aquesta obra no li interessarà perquè érem tot dones, però aquí teniu l'Hostal de les Tres Camèlies. Aquesta obra és una obra que a mi em semblava que era una mica de ressonàncies de l'Hostal de la Glòria i d'obres del Segarra i d'aquest estil. Aleshores, el maniquí, ja acabo, el maniquí justament que escriu després d'aquesta representació talla completament i va buscar aquest altre estil del Teatre de la Crueltat, com bé, molt bé ha dit l'Anna Maria. Aquest és el parer, si puc haver afegit alguna cosa. Gràcies. Mercè, vas voler anar a dir i a posar alguna cosa? Passa el micro, Mercè, que així es grava i et sentirà. No, és una qüestió sobre el maniquí, i ja em penso que s'ha dit ara, no? De quin any és, doncs, el maniquí? Quan l'escriu? El maniquí... No sé què diu, el maniquí... No sé, ara ho deies, no? El maniquí el 79. La va escriure el 79? El va enviar el 79. El va enviar, no sabem si va escriure llavors. No hi era abans. No estava en cap document d'enlloc. És que això és molt interessant, no? Perquè clar, si l'escriu el 79, aleshores ja pot dir més coses. És que un dels problemes que hi ha amb l'obra teatral és la datació. I d'altra banda, si fos anterior, si fos durant el franquisme, doncs no seria tan distint, potser, de Nit i Boira. Nit i Boira. La segona part del maniquí sí que l'escriu el 79, eh? Doncs al final, el que sí, el que vull dir és que hi ha un component en la creació artística que sovint és gairebé premonitòria, si és que el maniquí estigués escrit en ple franquisme, quan dius, és a dir, aleshores no el fa per ser representat, no podrà ser representat. Però bé, si és després, doncs però aquestes coses s'han de combinar una mica, igual que crec, sincerament, les condicions materials de l'art, de l'artista. Això és bàsic per a situar també com es fa aquesta creació. I per no estendre'm gaire més, no us demano que em respongueu perquè si no hi ha poc temps, o ho podeu fer després, ho feu el que vulgueu. Res, sentint-te, m'ha semblat que a la Maruselia li hauria agradat moltíssim veure llegir, almenys poder llegir, les cartes de la Víctor Català, que per mi és del 1899 i que per mi és un dels primers peces de teatre documental. Sí, a veure, la Maria Aurelia Campany va ser una de les primeres que va reivindicar la genealogia. Per això t'estic per això, i a més la va defensar sempre, això t'ho dic. És a dir, que si hagués pogut llegir les cartes, que no les devia poder llegir fins al 67, que es van representar i escapçades en el més principal, després ja en parlarem. Però ell anava més per el Living Newspapers, el Theater... El 1899 es feien altres coses, però té el caràcter documental, la posada en escena. Atenció, no el text, la posada en escena que la Català defineix molt clarament, després en parlarem. Moltes gràcies, Anna Maria i Montserrat Palau, per aquestes brillants.